Del 12 al 15 de juliol, València es converteix en l'epicentre de l'univers gamer. El Dream Hack Open Tour, l'avançada la major LAN party del món, aterra en el Cap i Casal. En aquest festival, no solament es reuneixen els amants dels videojocs, sinó que també es duen a terme competicions d'esports electrònics, art digital i concerts. En 2010, València va ser la primera ciutat del món a realitzar una edició del Dream Hack fora de Suècia, d'on és originari el festival. Després d'aquest èxit, la capital valentina ha passat a formar part d'un tour que recorre 5 ciutats europees. Totes les parades del Dream Hack Open Tour estan obertes tant a la participació amateur com a jugadors professionals. En aquesta edició s'esperen més de 40.000 gamers i visitants. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha subratllat el paper del món dels videojocs i l'oci digital com un dels grans jaciments d'ocupació del futur, que situa la comunitat valenciana com a epicentre del sector. Tenim unes grans possibilitats i no hem de perdre més oportunitats. La comunitat valenciana vol aterrar definitivament en la nova economia i això ho hem de fer amb l'esforç conjunt de totes les institucions, tant en aquest cas d'una iniciativa privada i de la Fira, que conjuntament estem plantejant una posició extraordinàriament positiva per a la comunitat valenciana. Durant el festival també tindrà lloc la segona edició del concurs Cosplay New Skill. Es tractarà d'un concurs tipus passarel·la, en el qual, durant aproximadament 20 segons, els participants hauran de mostrar el seu cosplay i realitzar una interpretació del personatge al que caracteritzen.